avui veure tanta gent, tantes famílies, en xiquets, apoyant-nos, la gent aplaudint pel carrer, la veritat que s'agraeix moltíssim i ens dona forces per a continuar, que ja portem setmanes, estem prou cansats, la veritat. En esperança igualment, no la perdem. Educació pública i de qualitat. I Ortí, dimissió. De la bona educació la que lluitem cada dia. Conseller, la divisió. El seguiment també ha sigut massiu en la manifestació unitària que s'ha celebrat a València i això, evidentment, ens serveix per a encoratjar-nos de cara a la setmana que ve. El professorat està seguint massivament també les jornades de vaga en un seguiment molt estable i, per tant, nosaltres l'únic que ens queda és seguir endavant. Tots aquests actes ens animen a muntó, ens donen molta energia. El fet que avui hagi vingut també l'alumnat, les famílies, ens ajuda moltíssim, ens dona molts d'ànims i continuarem la propera setmana.